Escolta, pare, com és que t'hi tan a fer el dinar? Bueno, l'estem cuinant, però si vols ens pots venir a ajudar a posar la taula, així acabem abans. Com que a posar la taula? A posar la taula? Podràs dir preparar la taula, que és el mot que fem servir quan estem posant els plats i els coberts a la taula per anar a dinar. Molt bé, fill. Però estem muntant la taula de l'Ikea. Vine i ajuda'ns a pujar-la al menjador i així dinem abans. Vale, vinga. El català correcte. Passa'l. Va, Àlex, fes un mortal, sisplau. No, Martí, que l'altre dia vaig fer un sukahara i crec que m'he trencat l'ombro. Ombro? Ombro? Has dit passa? ombro? Sí. De l'articulació que n'estàs parlant es diu espatlla, no ombro. Ah, ostres, és veritat. El català correcte. Passa'l. Escolta, Martí, vols una mandarina? No, papa. Pues vols un suc de llimona? Has dit pues? Sí, pues. Quan ens referim a l'enllaç gramatical amb una oració que hem dit justament abans, en diem doncs. Sí, tens una molt bona profe de català. Sí. Gràcies. Ella sempre diu que el català correcte. Passa'l. Ostres, Martí, quina podeu fer el seu eco? Home, Àlex, és que vinc a fer esport. Per cert, espero que vulguis dir aixella. Oh, sí, aixella. Ara que dius, és veritat que no olor a flors. Espera, com que no olor a flors? Voldràs dir no fa olor a flors. Ostres, és veritat. El Català correcte. Passa'l.